Bon dia a tothom. Comencem, doncs, perquè no tenim confirmació que estigui a punt d'arribar. Bueno, jo us dono la benvinguda en nom de l'Escola d'Administració Pública com a subdirectora de recerca i de formació en alta direcció. I en primer lloc vull excusar la presència del director que havia de fer la presentació de la jornada, però fins ahir va estar ingressat a l'hospital. Finalment no ha sigut res greu, però ja ara ja està a casa des d'ahir a la tarda, però no pot treballar durant aquesta setmana. Avui presentem les conclusions dels treballs de recerca subvencionats per la convocatòria que, com sabeu, fem des d'aquí a l'escola. Són els treballs de recerca que van ser subvencionats l'any 2015 i que s'han estat desenvolupant durant el 2016 i el 2017. Els han treballat 7 grups de recerca de 5 universitats catalanes diferents: la Universitat de Barcelona, la Politècnica, l'Autònoma, la Universitat de Girona i la UOC. Un dels objectius que tenim a l'escola i en el que estem treballant en un projecte també de futur és com generar impacte de la recerca en la presa de decisions polítiques i, sobretot, també intentar treballar en la línia del que ens marca l'horitzó 2020, en què la recerca sigui d'impacte, generi innovació i tingui impacte també en els serveis públics. D'acord? Per això, avui hem convidat aquí el Carlos Galán, és que ell m'escrivia l'Alfredo Galán i em vaig pensar que era el ponent, i dic, me'n vaig pagar un susto a les 12 de la nit perquè rebia un correu de l'Alfredo Galán i dic, ha passat alguna cosa que no podrà venir, però ja el teníem aquí, perquè és un investigador responsable de l'impacte de la recerca de la Facultat de Ciències Socials de la Universitat de Glasgow, Escòcia. És psicòleg ambiental de formació i ha dedicat la major part de la seva vida acadèmica a treballar sobre les aplicacions de la recerca. Per tant, pensem que la seva presència aquí realment pot ser molt interessant per nosaltres i que en podrem aprendre molt. Treballar sobre l'aplicació de la recerca per ell va ser, doncs, un dels seus puntals. Es va llicenciar en psicologia a la Universitat UNAM de Mèxic i es va doctorar a la Universitat d'Aberdeen, on ja va començar a treballar de l'impacte de la recerca sobre l'economia digital rural. Impartirà la conferència Investigació con impacto no académico, perspectives des del Reino Unido. I després podem fer amb ell un breu debat. Després farem la presentació dels diferents treballs i a partir d'aquí farem el debat dels treballs. O sigui, primer farem la seva ponència, el debat i reflexió del que ell ens hagi pogut explicar, tindreu temps de pregunta, i després començarem la presentació. Muchas gracias, doctor Galán. Le cedo la palabra.